ens ha insultat, ens ha menyspreat per utilitzar el català, una cosa que trobo que és bastant forta. M'he sentit molt atacada, menyspreada, ens han dit paletos per parlar en català, o sigui, hola, estic flipant. Primer de tot, dir que fem contingut en català perquè sí, perquè em dóna la gana. Segon, perquè és la meva llengua i jo he crescut en català, és la meva llengua materna. A casa meva sempre s'ha parlat català, és com em sento més còmoda expressant-me. I també perquè el nostre objectiu és fer divulgació del vi català dirigit a la gent que parla català. I a part de tot això, també perquè volem que hi hagi més contingut a les xarxes en català, perquè a vegades es troba a faltar i pensem que és important que n'hi hagi cada vegada més i que sigui un idioma que els catalans apostin per utilitzar-lo. Que no ens passem al castellà, perquè en castellà, a veure, que si ho vols fer, fes-ho,